Reempresa és el mercat de compravenda de petites i mitjanes empreses de Catalunya, una iniciativa de la patronal CECOT i d'autoocupació que des del 2011 ha salvaguardat més de 5.100 llocs de treball i ha evitat el tancament de més de 1.700 empreses a Catalunya. L'èxit de Reempresa es deu en gran part al compromís i col·laboració d'entitats públiques i privades i també a la confiança de cedents i reemprenedors a l'hora de vendre o comprar una empresa a través del servei. A tots ells els hem volgut preguntar què és per ells Reempresa. La Reempresa per nosaltres ha suposat un canvi radical de vida. Tots dos teníem la nostra feina i va ser decidir llançar-nos a fer d'emprenedors i ens va bé. O sigui, estem contents amb el canvi. Jo crec que és una bona solució per donar l'oportunitat a la gent de continuar amb un projecte que funciona realment i contrastat. Reempresa representa la continuïtat d'empreses viables que, per motius de jubilació, la majoria d'elles es veuen incapaces de continuar, de tal manera que podem preservar llocs de treball i tota la feina feta per un antic propietari. És una oportunitat o un canal d'arribar a fer alguna cosa per tu mateix a nivell professional amb l'assessorament de gent que sabeu com fer-ho, pels que no sabem com fer-ho, bàsicament. Doncs jo crec que en aquests moments té una particularitat, que és l'únic mercat que permet el creixement inorgànic per a empreses petites. Tuve el respaldo de profesionales y un trato muy ameno y la verdad que a mí me ha ido estupendamente bien. Tengo un negocio fructífero, un hermoso negocio con buena ubicación y la verdad que más que contento no puedo estar. Pero también entendí que era como un apoyo para ese target o para ese tipo de emprendedores. Me parece que es un apoyo muy interesante porque le dais una información, los atendéis y estáis pendientes de ellos y además hacéis una selección muy exhaustiva, con lo cual eso es una garantía de que sé que estoy en buenas manos, ¿no? I bravo per Reempresa, que siga així, que aquestes iniciatives són molt importants. Casar aquesta oferta amb aquesta demanda, amb un negoci que ja és rentable, que ja és viable, ens en sembla un encert. És una idea potser molt bàsica i dius, és curiós que això només existeixi des de l'any 2011, que no hi haguéssim pensat abans. Per tant, des del principi vam tenir molt clar que des de CaixaBank havíem de recolzar la iniciativa de Reempresa. Per mi Reempresa és un futur de confiança, perquè al final agafes, et crees una empresa que ja funciona i que saps que si no ho fas molt malament t'anirà bé.